Bueno, bon dia. Aquí estem, us acabem d'aixecar. Bon dia. Aquí sí. Amb molta energia. I ara anem a passeig. A veure, ja vereu com baixa. Anem? Corre, passa. Va, primer jo, vinga. Va, cucú. Veus? I ara, doncs... Ui, la Pepi, si et veu, aquí és plantita. Vinga, vine, vine, vine cap aquí. Vine, Truan, vine. Vine aquí, ja? Aquí, ara sí. I ara, doncs, per aquí passejarem un ratet. Que ja teníem ganes, eh, que sí. Vine. Pobres plantes. Va. Truan. Vinga, ai, sí, home, vinga, corre una miquetita. Busquem el puesto ideal. Està clar. Ara, hem trobat. Ai! Ara no ho veureu. Ara enlluar-ne el sol. Espera, canvio de costat.